abans de començar, gràcies per venir, gràcies als organitzadors de les jornades per convidar-nos i una mica per tota la feina que esteu fent, pel contingut tan potent que tenim. I després agrair a la Carme i al Marc Aureli una mica l'explicació que ens han fet, però per part nostra també la confiança que ens han donat per poder fer el treball que hem fet a la Domus i per tot el seu treball continuat com a interlocutors i estirant-nos per treure el millor de nosaltres mateixos. No? Això passa aquí. Vale. Nosaltres, de fet, en la nostra trajectòria, sovint treballem amb preexistències i amb la memòria i ens interessa especialment treure-li partit. Sempre és una cosa que sempre està a molts dels nostres treballs. Molts cops reflotar elements ocults, coses tapades, etc. I l'encàrrec de la Domus Avinyó, per primera vegada per nosaltres, de fet, això era l'objecte de l'encàrrec, no? El qual ens va donar alguns debats interns interessants. El projecte està molt empaltat de museografia, o sigui, és un projecte que, com ha explicat la Carme abans, es va fer amb un equip interdisciplinar. Vam treballar els arquitectes i els museògrafs alhora, que això no acostuma a passar. Moltes vegades hi ha el projecte arquitectònic i els museògrafs entren després, l'arquitectura els condiciona moltíssim i, per altra banda, a vegades la manipulen, que als arquitectes no ens agrada, diguéssim. I en aquest cas vam poder-ho fer tots alhora i el projecte museogràfic es va enriquir del projecte arquitectònic com el projecte arquitectònic es va enriquir del museogràfic. I veureu que en tot el discurs arquitectònic o la narració que en fem també hi ha molt d'una manera més subliminar, perquè nosaltres no som museògrafs, però estan bastant empaltats de tot això. També té molt a veure amb nosaltres, però també té a veure amb el procés aquest que dèiem. En aquest sentit, l'equip d'Estoa ens va ajudar molt a prendre moltes de les decisions. El jaciment de la Domus, l'encàrrec era fer-lo visitable. El jaciment és un jaciment molt petit, un trosset de Domus només, que està dintre d'un edifici que té un ús que s'havia de mantenir en funcionament, amb una sèrie de plantes per sobre, etc., d'usos administratius municipals. I el repte principal era fer compatible aquests dos usos, no? Un del dia a dia, que ha de continuar funcionant, i un més esporàdic, que és poder visitar aquest jaciment. Com deia, és molt petit, són 50 metres com a molt el que és el jaciment. Un trosset molt petit, com podeu veure aquí, són 3 estances. Aquestes dues que són el triclínium i l'avantcambra del triclínium i el cubículum, que és aquest trosset d'aquí, el que encercla una mica el jaciment són murs de contenció, o sigui que aquí darrere hi ha un carrer que està a una cota superior i s'entén que la Domus continua per sota. I per aquesta banda d'aquí és l'Intervallum, que és el carrer que passava per dintre de la ciutat, per darrere de la muralla. No? Aquest carrer es va ocupar amb el temps, això la Carme ho explicaria molt millor que jo, però es va ocupar al llarg del temps, havia estat més lliure al principi segurament, però amb el temps es van ocupant amb estructures d'aquestes que s'han anat adossant a la muralla, i aquí s'havien trobat restes d'un forn de pa, per exemple. Les pintures de les que parlava la Carme estaven concentrades sobretot la troballa en aquest
recinte d'aquí, que és el Cubículum, que era un espai privat relacionat amb el triclinium, com més íntim, i que estava tot pintat, parets i sostres. El que s'ha trobat és molt curiós, és un mural que després el veureu que fa 5 metres per 2,5, que era de sostre i estava en un espai molt més reduït, tot acumulat. Bé, això són fotos de les dues estances del triclinium, l'antecàmera. Allà al fons tenim el cubículum. Veieu que és molt, molt, molt petit. Amb els paviments. Les parets gonitades per contenir els fonaments de l'edifici de sobre. I paral·lelament, mentre nosaltres estàvem fent el projecte, a la zona franca estaven reconstruint el mural. Aquest mural va anar canviant de mida durant el procés i fins i tot durant l'obra. I a més, en un racó també de l'edifici proper al jaciment, tot i que no forma, diguéssim, part del jaciment de la Domus, però hi ha un tram de muralla del segle III que encara resten allà i que encara és estructura de l'edifici. L'edifici, com us explicava, és un edifici administratiu de l'Ajuntament i en planta baixa té una sala de reunions de gran format, com l'espai representatiu, diguéssim, i tota una sèrie de serveis tant d'aquesta zona de planta baixa amb lavabos, etc., com de serveis de l'edifici, que són les escales sectoritzades d'evacuació i de pujada a les plantes superiors, l'ascensor, espai de quadros elèctrics, etc. O sigui que hi havia molt d'espais de servei que s'havien de mantenir funcionant. No? I al fons de la planta tenim el jaciment allà amb una porteta. Això és una mica la planta baixa de l'edifici, s'accedeix per aquí pel carrer Avinyó. Tot això era el cos de l'escala i ascensor, sectoritzat per incendis. Aquí és el trosset de muralla, aquest que us parlava, que hi havia els quadros elèctrics. Aquí tenim lavabos i magatzems, etc., de servei a la sala de reunions, que és aquesta d'aquí, i per la sala de reunions s'accedia aquí al fons fins al jaciment. Aquesta part d'aquí havia sigut un edifici que en el seu moment es va annexionar en l'edifici principal amb una obra posterior que va ser la que va permetre de fer la troballa del jaciment. I aquí hi ha uns paviments, una mena de vitrines paviments, que per sota hi ha un tros de muralla també. Llavors, això, cal transformar la manera d'accedir al jaciment. Per tant, nosaltres el projecte el podem explicar en dues parts. Una part és aquests espais d'aproximació que són compartits amb l'edifici i una altra part que és el propi jaciment. I us treballem de maneres molt diferents. Començaré per la part d'aproximació, que per nosaltres era on el plantejàvem com el repte més gran, tot i que no era el jaciment en si, amb aquesta intenció d'aproximar, o sigui, amb l'objectiu d'aproximar el jaciment al carrer, perquè si no estava allà al fons, vull dir que des del carrer d'alguna manera havia de tenir una mínima visibilitat, i per altra banda treballar aquesta compatibilitat amb els usos de l'edifici. Els usos de l'edifici són el 90% del temps, per no dir més, és el dia a dia, hi ha molts serveis que pengen d'aquí, i per altra banda aquest ús esporàdic que també ha de tenir la seva dignitat. No? Per tant, un dels objectius principals era no especialitzar aquest espai i mantenir els dos usos alhora. I hem treballat amb aquesta és una pintura del Hammershøi que parla d'aquests espais encadenats, que ha sigut una mica la nostra estratègia de projecte per
Primera, per adequar-nos a una geometria molt complexa de l'estructura existent, d'elements que havíem de preservar, de l'escala, etc. I per altra banda també ens ha permès un cert discurs arquitectònic. Són aquests vestíbuls encadenats que acaben amb aquest element gris que és l'observatori sobre el jaciment. Seria una maqueta de conjunt que permet entendre molt bé l'estructura arquitectònica. Aquí, això és el vestíbul de l'edifici, a partir del qual es van succeint aquests vestíbuls que es van encadenant fins a arribar a la balconada sobre el jaciment. De fet, ho relacionem bastant aquesta estructura espaial amb l'estructura de les viles romanes, amb l'encadenació entre aquests espais, pati, semicoberts, etc., que les defineixen, que són els espais més representatius i que alhora estan com envoltats dels espais de servei o d'ús més íntim, no? De fet, aquesta estructura espaial entronca bastant amb altres projectes nostres, vull dir que tampoc deu ser casualitat, i amb un cert interès que hem anat com veient en posar l'atenció en els espais intermitjos més que no pas a maximitzar els espais programàtics, que és una cosa una mica contra natura, però que d'alguna manera sempre ens hi veiem anant cap aquí. En aquest cas tenia molt de sentit, eren aquesta successió de vestíbuls, avantcambres, al voltant del qual tota aquesta taca negra són els espais de servei i més infraestructurals, diguéssim. Veieu aquí l'escala, la retallem, la sectoritzem abans, diguéssim, perquè els vestíbuls ja passin a ser de circulació de la planta baixa, li traiem un tros al que és el sector de l'escala i anem trobant aquests 3 vestíbuls que ens porten fins a una escala que ens porta al jaciment. I aquí anem trobant els lavabos que s'accedeix des de l'últim vestíbul, des d'aquest vestibulet s'accedeix a l'ascensor, des d'aquest últim, que és el retorn des del jaciment, mantenim la sala de quadres, etc. El recorregut és molt tectònic i experiencial. Les sales van canviant de proporcions, n'hi ha unes més altes, unes més baixes. Diguéssim que l'espai es va comprimint i dilatant i els passos de porta són baixos i gruixuts per sempre tenir aquesta sensació de llindar. Que això ens torna una mica a connectar amb el tema de les viles romanes. Hi ha un nivell més de materialitat. Nosaltres hi afegim una capa de comunicació molt subliminal, si voleu, però que a nosaltres ens permet anar definint la materialitat d'aquests espais. Per una banda, en la configuració dels murs teníem molt al cap la construcció dels murs romans, amb aquestes cares, aquests murs molt gruixuts, amb aquestes cares més nobles de pedra, etc. I aquest interior d'argamassa informa que no ha de ser visible, no? Llavors aquesta secció l'hem intentat amb unes altres tècniques i amb uns altres materials, però que d'alguna manera aparegués en la configuració dels tancaments interiors que es manifesta a la secció, no? Cada vegada que passem un pas de porta, aquesta secció de les parets ens apareix i se'ns mostra. L'altre és el sostre. Heu vist al sostre que hi ha uns enllistonats de fusta per produir una llum indirecta. Ens interessava en uns espais relativament petits
que les lluminàries no tinguessin massa protagonisme i ens vam agafar el recurs dels entrebigats de les construccions romanes més humils, diguéssim, que com que no tenien revoltons, les bigues estaven molt més juntes entre si i d'aquesta informació en vam acabar generant aquest ordre en el sostre, que és un ordre que també es manifestava una mica amb el despiece del retall dels panells de fusta. I després hi ha un altre element de comunicació que és explicar que aquests vestíbuls pel que estem passant ens fan la transició des de l'exterior de la ciutat fins a les primeres cases, que és aquesta domus. No? De fet, els vestíbuls es situen fora muralla, en el mateix gruix de la muralla o en l'intervàlum, que és aquest espai de carrer darrere de la muralla. Vindrien a ser aquestes franges de grisos. I ho vam intentar treballar a nivell de la materialitat del paviment. En el vestíbul del mig, que és el que coincidiria amb el gruix de la muralla, hem col·locat una pedra que ve a emular la pedra de Montjuïc, que seria la pedra que va construir la muralla de la ciutat, combinat amb la resta d'espais amb un terrazzo in situ que vindria a relacionar-se amb l'opus signinum romà. I per altra banda, hem afegit un element ja més narratiu, molt treballat amb els museògrafs, que és afegir unes figures que relacionaríem amb els baixrelleus romans que servien per explicar històries, no? Com aquí la columna de Trajà, i que ens permeten d'una manera més literal aportar aquesta informació d'aquests estrats en relació a la ciutat. No? Tenim en el vestíbul del mig, que és el de la muralla, hi ha un soldat, en el vestíbul que toca més a l'interval hem afegit una dona amb un pa romà que relaciona amb el forn que s'haurien trobat restes a l'interior, etc. I després, aquests paraments que tanquen els vestíbuls, quan el jaciment és visitable, s'obren i hi ha un espai de transició, que és aquesta escala que ens puja una cota d'1 metre per poder situar-nos sobre el jaciment, una mica efecte túnel, com un espai d'absència per entrar en un món diferent. No? Des d'aquesta escala ja se'n reflexa en el sostre d'aquest espai d'observació, aquest sostre que és de vidre, ja se'n reflexa el jaciment quan entrem a través de l'escala. I en el jaciment l'actitud és diferent, insertem diferent i sobretot molt diferent del que estem habituats a fer, que ens empaltem molt més amb el que ens trobem. En aquest cas, insertem un objecte que és aquest observatori, una mena de caixa que no toca el jaciment. Una estructura per poder mirar. El passadís pel qual hem entrat de l'escala. I tot aquest observatori és de vidre. És de vidre i de vidre amb vinils negres en molts casos. Això ens permet que l'espai es multipliqui, es distorsioni, que generi un joc de reflexes que fa que sembli molt més gran del que és, que et generi una mena de buit en el qual et sents en flotació. Veieu en el paviment, en el sostre, sembla que estiguis en un espai infinit. I des d'aquí podem veure el jaciment amb una barana que ens aporta informació per interpretar-lo. I tots aquests paraments de vidre
amb un joc de vidre espia, diguéssim, podem ensenyar contingut museogràfic específic que està darrere dels vidres, encenent i apagant les llums, com veieu en aquestes imatges, no? Això permetia tot un joc narratiu que quan el visiteu veureu que va estar molt treballat pels museògrafs, de manera que la visita sigui molt acompanyada per com l'espai es va transformant amb la llum. I d'aquests vestíbuls formen un recorregut, com us explicava, o sigui, no és una intenció que va costar molt però que vam aconseguir finalment que el jaciment no fos un punt final i que haguessis de tornar pel mateix lloc, sinó que tingués una certa noció de recorregut. La sortida es produeix per aquesta altra escala, també feta de la mateixa manera, un espai fosc, que dona en un vestíbul, l'últim, on ens trobem el tram de muralla encara existent. Un tram de muralla que és història viva, un mur que encara avui compleix funció estructural, que és més que un jaciment. I res més. Gràcies.